presentar aquesta unitat, obrir-la a la ciutat i que els ciutadans de Barcelona puguin conèixer quina és l'activitat del que fem, que coneixin els cavalls, no? Uns animals que no són habituals a la ciutat de Barcelona. Si parlem de les funcions policials, que la presència d'un agent a cavall evita que es produeixin molt tipus de delictes, perquè vull dir, un genet a cavall es veu a una distància molt superior de lo que veus amb una persona a peu. Això en quant a tema policial. En quant al tema de gales, totes les gales que es realitzen a l'Ajuntament de Barcelona, siguin a peu o a cavall, són realitzades també per al personal de la unitat muntada. Xulo, la veritat, perquè deu ser difícil muntar també tan ràpid, aguantant les banderes i a vegades quan toquen els instruments a cavall deu ser molt difícil. Ens està agradant molt, estem disfrutant molt. El Martí sobretot està flipant amb els cavalls. Home, clar, no et poden